Soc la Marta Argelers Macià, periodista i cantautora de Vilanova de Bellpuig. Vaig començar a donar forma a la meva trajectòria artística el 2017, portant les meves cançons amb guitarra i veu per diferents indrets del territori i les comarques veïnes. El meu nom artístic és Itzazgorak, que significa marees altes en euskera. És un projecte que es basa en la música d'autor i recentment vaig llançar un EP anomenat Florir per tornar a marcir, transformant el que jo tenia dins en un disc. Es compon de 5 cançons que exploren el cicle de la natura i la vida, comparant el procés cíclic que fan les plantes amb el procés cíclic que fem les persones. De la meva trajectòria en destacaria aquest àlbum, que reflecteix el meu desig de transformar les meves experiències personals en música. El moment en què vaig fer la presentació d'aquest EP aquí a la fàbrica de Cal Trepat també va ser un moment molt especial per a mi. Vaig conèixer Cal Trepat quan tenia 12 o 13 anys, en una visita escolar. Recordo encara l'emoció de sentir la sirena per primera vegada. Més endavant, aquest espai industrial va ser l'escenari perfecte per a la meva proposta artística, ja que buscava un lloc no convencional i íntim. Cal Trepat és un espai que em fa vibrar molt i connectar amb el territori. Per tant, em va proporcionar just el que necessitava. Com ja us he explicat abans, el disc està compost per 5 cançons que exploren temes personals, vivencials i amb una mirada crítica a la societat. La primera s'anomena Enara, que significa oreneta en euskera. La segona, T'has fet gran, que parla de la mort, i està dedicada al meu padrí. Seguidament, Gizateria, que és la que podeu anar escoltant de fons, és la perspectiva feminista, que parla sobre els feminicidis. Després, Humanitat de plom, sobre l'ecosistema que hem de cuidar. I finalment, Ruta 34, la proposta més íntima que parla sobre el que em fa ser. El projecte va ser un treball col·laboratiu amb Esther Gasol, una talentosa fotògrafa que heu conegut fa uns instants. Cada cançó va ser acompanyada per imatges que contextualitzaven i capturaven l'essència de la música, amb el seu imaginari creatiu i amb el que ella percebia del disc. S'imaginava on es podria representar millor cada cançó. Per altra banda, la meva germana Núria, ballarina i coreògrafa, també va participar en la sessió, representant en persona cada una de les cançons, en un sentit més poètic, amb el cos i amb la fluïdesa dels moviments. Cal Trepat és un lloc amb un passat, amb molta història, i quan hi entro sento una energia de força i de treball que m'inspiren profundament. Els cartells que recorden el moviment de lluita obrera em transmeten la història i la passió que ha viscut aquest espai. En el fons, Cal Trepat és més que un lloc. És un testimoni d'un temps passat que continua inspirant i connectant artistes com jo, amb les seves arrels i la seva pròpia creativitat.